I continuem amb, una, amb la següent presentació, que és la de la Carlota Rubio, el títol de la qual és Buscant les forces que mouen el càncer. Se sent? Sí? Vale, perfecte. No, ja tinc el punt, eh? Sí. Vale. Doncs bé, eh, jo sóc la Carlota, com ha dit el David, i us intentaré explicar com durant el meu projecte de tesi intento buscar quines són les forces que mouen el càncer. Tot per entendre què fem al meu grup, hem de trobar la diferència entre una cèl·lula i una tumoral. Doncs si ens imaginem una cèl·lula normal, podem pensar que seria com una construcció de l'ego que està formada per moltes peces que deixen adequadament entre ells en una construcció ordenada. Ara bé, què passa si alterem una d'aquestes peces? Què és el que passa al càncer? Doncs que se'ns desmunta tota aquesta construcció i el que ens trobem al mirar una cèl·lula tumoral s'assembla més a això, a un embolí. Llavors, com podem entendre el càncer? Com podem ser capaços d'entendre aquest embolic? Doncs una de les solucions més fàcils seria pensar que doncs intentem identificar quines són les peces que s'han alterat. Ara bé, com trobem dins de tot aquest desordre quines són aquestes peces? Doncs perquè us imagineu, és igual de complicat que si jo us dic que el que l'ha generat en aquest cas són aquests dos gualis que estan aquí, que suposo que cap cosa no s'ha trobat, perquè si no sabem ni què que volem buscar, doncs com ho trobem? Doncs per solucionar-ho nosaltres hem desenvolupat la següent estratègia. Per poder identificar quines són les alteracions importants d'un tumor o quins són els gualis, el que hem agafat és, si penseu que un llibre d'on és és un tumor d'un pacient i que cadascuna de les seves pàgines, una de les cèl·lules, hem agafat milers de llibres, tumors, hem posat totes les pàgines de costat i hem intentat trobar a totes aquestes pàgines. Hem identificat uns doncs, quali del càncer, l'alteració important que l'ha causat. I ara bé, un cop hem trobat aquesta alteració, per què serveix? Doncs, ups, vale. doncs eh, aquesta alteració causal de càncer és important per la medicina personalitzada al càncer. Llavors, perquè ho pugueu entendre, us ensenyo un exemple que crec que és fàcil, que és que si imaginem que aquesta llibreta és una pacient que té càncer de mama, on cadascuna de les seves pàgines, algunes corresponen al tumor i algunes altres són normals. Doncs el que fan les teràpies convencionals, com la quimioteràpia, és atacar tan indistintament una cèl·lula normal com potser ataquen una del tumor. El que fa la medicina personalitzada és llegir el llibre del pacient, l'obre i mira i identifica que només són aquestes pàgines, són aquestes cèl·lules les que són tumorals i per tant ataca directament només aquesta regió, sent molt més específiques, molt més beneficioses i molt menys agressives que les quimioteràpies. I llavors, de què serveix trobar les alteracions clau? Doncs si identifiquem aquestes alteracions clau, podem donar als pacients de càncer teràpies dirigides que siguin molt més específiques per aquestes, que hi encaixin molt, molt millor i que puguin ajudar a millorar el seu tractament. I Bé, això és el que intento jo fer a la meva tesi, intentar trobar quines serien aquestes alteracions importants per tal de poder donar als oncòlegs una mica més de pistes sobre quin podria ser el tractament més adient pels seus pacients. I moltes gràcies.